Mireu, heu de resoldre quants gots caben d'arròs aquí dintre. Com ho podem esbrinar? Vale, a veure, comprova-ho. No cau la sal? Per què? I el tapa, a veure, me l'ensenyes? I què fem perquè caigui la sal? Per aquí sota. A veure, prova. Ara sí que ha caigut. Amb un got, ui, encara falta molt. Ara què podem fer? Com fas ara perquè caigui l'arròs? A veure, no veig que caigui. Com fas perquè caigui pel forat? I què pots fer perquè caigui? En aquesta petita no cau. I què pots fer perquè caigui? A veure si se t'acudeix alguna cosa, entra perquè caigui. Què esteu fent ara? Què és aquest sorollet? Què hi ha aquí dintre, Anastàcia? A veure com sona. I no cau. I tu, Emma, què fas? Cau com pluja, no, Ivan? Que... A veure... Molt bé. 10 gots! Ho heu comprovat, molt bé. A veure com ho fareu. Ah, esteu ficant... Molt bé. 1, 2... Molt bé. Ah, fiques un i comptes. I l'Emran què fa? Espera't a l'Emran, Anastàcia, que també l'està omplint. Molt bé, Emran, fica'l. Quants heu ficat ara? 3. Ho dius? Lo ponemos a boca abajo, este atrás y la harina se cae. M'ho ensenyes? Ara vinc. Vuit.
ho podeu fer els dos. A veure, ajuda-li, Ivan. Mira, la Mari diu que heu de treure el tap. Hola, ara sí que he caigut. Oh, quines mans! Sí. No cau la farina per l'embut, eh? No cau. Apa, quants gots heu ficat? I digue-li, ensenya-li als nens que cau. Apa, Germán, com que no cau? L'arròs, com que no cau? Si hi ha forats. Com ho fas? A veure si aconseguiu que caigui, vale? La farina. A veure com cau. Aixeca. No cau.